Tertúlia, el córner. Jornada número 8. De futbol, jornada número 8. I de pilota, així tenim el president del club de pilota Faura, que ens va a contar moltes coses que nosaltres no sabem. Però en la jornada de futbol, jo la jornada passada la vas denominar com una etapa ciclista, Juan? Un punxa i l'altre rebenta. Avui este va per mi. Però avui vaig a canviar de terme, d'esport. Vaig a ficar l'esport este de l'alpinisme, saps? Quan va? No he vist mai els alpinistes quan puxen el K2? El K2? Pues, n'hi ha solcides i grosses. I quan puxen el K8 encara és més mal. El K8 no n'hi ha. Més de 8, diu que no n'hi ha. Més de 8.000 i pico metres no n'hi ha. Bueno, en definitiva, una jornada que el Faura ha guanyat bé, i l'Almenara també ha guanyat bé, igual els dos equips, un en casa i l'altre fora. I lo del quart, pues, lo de la solcida del K2, Juan mos ho explicarà, perquè això no... Això com se menja, Juan? Això en cullera i en tenedor. No havia anat al partit, tio. No, perquè ho sabies. No, perquè tenia un compromís en ma casa, que tenia una reforma, que, una miqueta de reforma que fer i... Yeah. Se ho podia imaginar. Yeah. I menys mal. Menos si no, m'agarrava un cinc de copes a mi. Si no, se li va anar el tio. Allí te tens una baixa de sucre que te cagues. Deixa estar el sucre que va bé, deixa-lo estar. Però tranquil. No, jo que si ho veus anar, si ho veus anar. Estar. Ara, que... Com saben que quan vas solen puntuar, igual... Tens que anar de xòfer en l'autobús. A la culpa per Juan, no has anat, mira. Per què ho dius això? Home, perquè els d'Almenara t'han dit el mateix. No falles al camp, no falles... I els de quart també t'han dit el mateix. Això sí que és veritat, que ahir m'ho digueren d'allí. Exacte. Bé, doncs pues anem a començar la tertúlia i anem a fer un recorregut. Bueno, Mar, moltes que contar els partits del dimarts, perquè sí, també va haver jornada. Exacte. Eh? El dimarts jugarem les xiques pel matí contra el Segor, que era el partit de la sexta jornada, crec, i la veritat que un partit que se m'ho va ficar prou de cara ja al principi. Sí que és veritat que feia molt d'aire i era un poc difícil jugar, però ja en el minut 1 cola un gol blanca i després ja tot sigue anar rodat. Intentarem tocar per terra molt, jugar molt el baló i al final quedarem 6-0, la veritat que molt bé. Que molt bé. I sí, també vas fer una entrevista a... Sí, sí. Així tenim a Ana Salvador, protagonista del partit d'avui, que ha fet un hat-trick. Conta'm-nos un poquet, Ana, com ha anat el partit? Ha sigut un partit difícil per el vent, però en els primers minuts hem aconseguit marcar un gol. Després ha vingut tot rodat, hem sigut marcant gols, hem intentat tindre molt la posició del baló perquè el vent no mos farà que correguem molt i a seguir treballant per aconseguir 3 punts en la següent jornada. Moltes gràcies, Anna. També és veritat, m'ho fa pitar Ortega, que és un àrbitre que pita en segona B. Se nota molt, perquè la veritat que de normal els àrbits que venen... Paco? Sí, exacte. Paco? Vinga, pitamos, la veritat que una diferència molt gran. Pita molt bé, la veritat, i això que era un poc difícil perquè hi havia molt d'aire, moltes balonades, però va pitar superbé. Sí. I, bueno, no vaig jugar jo, Raquel Tajuel no vaig jugar ningú minut, perquè se pensaven que tenia una lesió un poc greu, se pensaven que era menisco, i l'han fet una prova i així que no és això, però bueno, encara tenim que saber què és, però no puc jugar. I bueno, això, poc més. La portera del Segorbe, la veritat que molt bé, va fer moltíssimes parades, molt bones, moltes jugades d'Anna soles contra ella, i la veritat que es va salvar prou. Però bueno, encara així anar 6-0, molt bon resultat, i 3 punts més. Clar. I, bueno, i els xicons que anaren a la Llosa? Anaren a la Llosa, la veritat que tampoc va ser un partit massa complicat per ells. És veritat que pogueren marcar prou més gols. Va tindre moltes ocasions Baqueret. També va tindre alguna ocasió Claudio, perquè en el partit d'ells van debutar alguns del juvenil. Va debutar Claudio, Mata, també Diego, i la veritat que molt bé. La Llosa pega algun palo, sí que és veritat que li va pegar una vegada el palo, però els xics van dominar el partit quasi tot el rato.
Pipa se va a hacer un poco de mal en el descans, el tienen que llevar, pero bueno, ahora el dissabte ya va a jugar y la verdad que molt bé, moltes jugades, la Llosa, la verdad que poque de fútbol, pero balonades y tal, pero el Faura va a tindre molt bé. Tres punts molt importants que... Sí, després de la derrota que varen tindre, sí, la veritat sí, que sí. Tornar a guanyar i amb prou facilitat. Sí. No havien eixit supercontents perquè, clar, ells volien més i més. Però bé, al final res. Tampoc va poder jugar Mel encara, sinó que Marc va jugar de lateral i ho va fer molt bé també, que mos va donar una entrevista a Marc al final del partit. Sí, sí. I això, la veritat que estan molt contents també ells. Així tenim a Marc, jugador de l'amateur, del Faura. Marc, contamos un poc com ha anat el partit. Bueno, està bé, jo crec que haurem pogut ficar més gols i això. L'important és que per fi no ens han marcat ningú gol i bueno. La primera part, quan hem jugat al futbol molt bé, s'hem ficat 0-2 i després ja la segona part també molt bé jugant el baló. I això, lo important és que agarren confiança després de l'altre dia. En golets va querer dos i res, a seguir ara. I què opines del rival de la Llosa, com l'has vist? Bueno, jo crec que al final juguen per jugar, quasi, diria jo. Són forts i tal, però després, a l'hora de jugar al futbol i crear ocasions i tal, no tenen molt. I per últim, Marc, que després de la derrota de la setmana passada, com s'heu vist avui? Bueno, el dissabte la veritat és que havia sigut una llàstima i pues, jo crec que el d'avui ve per agarrar confiança a tots. Perfecte, moltes gràcies, Marc. Gràcies. Sort. Quan va, Camarelles? Bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, gràcies per vindre i participar. A vosaltres per convidar-me. A la tertúlia, eh? Està sempre bé això de que no es parla sempre de futbol, eh? Que vinga, en este cas, ves tu i mos parles de pilota. I si n'hi ha algun esport més per ahir, que jo sé que existeix algun esport més, pues que pot dir-me-ho i vindre a participar en la tertúlia. Bueno, Mar, bona vesprada, una altra jornada més. Eh? Esta setmana l'has tingut... intensa, eh? Sí, la veritat. Esta setmana hem partits, però bueno, com agrada el futbol, bé, i està tu? Bé. I com estàs de la lesió? Estàs ja... Bueno, encara no he pogut jugar ningú minut i... Sí, però bueno, però va per vaig bon millorant, camí. Vaig millorant. Va, quan però... tornem de Nadal jo crec que estaré a tope ja. Està, o intentaré. Està clar. Sí. O sigui que pel Torró o per Reixos? Per Reixos. Tu me digues que per Reixos i al final tenies raó. Bueno, Juan, bona vesprada. Bona vesprada. És bona vesprada, no, Juan? Home, per dir alguna cosa, sí. Home, per dir alguna cosa, Juan sempre té una justificació o altra, que no li agrada quasi mai el Torró, saps? No li agrada quasi mai el Torró. Bé, bueno, això havia sigut el que ens has contat tu la jornada número 7, i ara ja estan quasi tots al mateix nivell de partits, i ja estan tots prou nivellats. I està, com he dit abans, la jornada número 8. El comencem per el Faura femení, que va guanyar 5-1 al Canet. Bueno, era un partit... Era un partit prou esperat també, perquè en teoria anava a ser molt bon partit i la veritat que per la gent que estigui allí després ens ho diuen que varen disfrutar prou, perquè al principi se mos fica un poc difícil i clar, ja tens aquesta tensió i aquestes ganes quan marcarem un gol, ja que n'hi podia haver gent i tot dins, la celebració, tot molt més bonico, n'hi ha que dir que sí. I bé, la veritat que el partit comença un poquet mal, perquè el Canet Mojola crec que sigui el minut 14, un poquet de fortuna en el gol, però bueno, és un gol que te marquen i se ficaré un poc nervioses, moltes balonades, molts nervis, però ja en seguida començarem a tocar el baló per terra, que és el que més mos agrada, i Anna va aconseguir un gol, que clar, tot el món ja se va emocionar, tot el món ahir ja a tope en el partit, i no res, després ja Elena Granados va pegar una volea boníssima, que és molt bona Elena, òbviament, i va marcar un golazo. I quan ja anàvem 2-1, se relajarem un poquet, començarem a tocar i ja marcarem Clàudia, Blanca... Sara no cola este partit. Sempre cola i esta vegada se queda sense. També és veritat que al principi del partit quasi se caigué, li xafaren la mà, estava un poquet ahí, un poquet tocat, però encara així n'aguanta. Ja. Bueno, i...
Ja, primer és allí, ja. Anem líders i el Canet ha baixat un poquet en algunes posicions, crec que van quintes ara, i ara el que portem més apegat és el cestes, Castelló. S'han ficat les cestes. I, clar, ara tenim el Castelló apegat, però bueno, com torne al tornar de Nadal en contra d'elles, ahir veurem què passa. Esperem guanyar i treure-los uns poquets punts i poder anar un poquet més tranquil·les, ja. Ahir els gols encaixats, que solen haver rebut 3, això és molt important. La veritat que sí. I el Castelló també ha rebut pocs gols. Pocs gols. És el que... Ho tenim molt en compte, això, perquè diu molt d'un equip i ho mirem molt. Porten poquets gols a favor, també porten molts en contra, poquets en contra i molts a favor. Molts més com altres, molts uns poquets més a favor. Però jo crec que serà molt bon equip. Serà un bon partit, de Montse i Massim Faura. I com imagina que encara podrà entrar gent, serà un partit bonico de xuar. Espero xuar-lo també. I de vore segur que també. Havies anat tu quan va veure el partit? Sí, vaig estar el dissabte en el camp. I què t'havia semblat? Pues, com ha comentat Mar, segurament el Canet entra un poc millor en el partit que vosaltres, però jo crec que un poc per els nervis. No sé, les notava un poc pressionades a ell, al Faura en marcar pronte. Nosaltres estàvem en la banda i escoltàvem parlar i estàvem un poc damunt d'elles perquè estaven alguns companys que juguen en l'amateur. I entraven un poc pressionades, no? És veritat que notava un poc la pressió de... Volem conservar la primera plaça sí, i volem... Sí, la veritat que sí. I el Canet, la veritat, va començar molt bé. Secaren molt bé a les germanes, perquè la número 5 del Canet, la lateral, va ficar a Clàudia, però bueno, la portava damunt tot el partit. Lo que passa és que va haver un penalti, unes manos claríssimes que se traga l'àrbit. Molt complicat també ser àrbit en un partit de regional, ella soles. Se les traga molt claríssimes dins l'àrea, la patà que li peguen a Sara també, que li xafen la mà... Però crec que saberem madurar el partit, el gol un gol un poc de pífia del Canet, no? Sí. I madurarem molt bé el partit. L'Helena agarra molt bé el timó al mig del camp. Sí. És un gust. Li costa un poquet al principi, però quan ella se tranquil·litza... Quan ella va agarrar el timó al partit, segurament a la mitja hora o per ahir, va canviar el partit per complet. I després, a la segona part, jo parlava, estàvem en el gust de l'amateur allí, dic... N'hi haurà segurament moltíssims amateurs per dir que no la toquen com la toquen aquest equip de Faura. És un luxe vol les jugadores. La veritat que tindre les bandes també Anna i a Clàudia i Helena els balons que dona. Sí, també estava Andrea que donarem molts balons entre línies pa elles, que elles, i claro, elles contra la portera, uno contra uno, són mortals. Sobre li posaria igual en algun moment algun però al femení, que veu la solució està així. Sí. En algun moment veig que falta un nou. Sí. Una nou, allí, sí. És veritat que Sara fa la faena, Sara però Sara... pivota molt bé, en algun moment s'aguanta molt bé el baló, jugant com a segona delantera, però falta ahir la pequeña moment que Sara baixa arrere a jugar d'esquenes i estan les dues bandes i falta dalt la punta que la remate. Juguem molt obert les nostres bandes, doncs si Sara baixa un poquet se nota molt. Deixen molt la zona d'atac molt lliure en alguns moments, però a més perquè després tenen l'entrada per les bandes que diu Mar o que Sara baixa molt a pivotar. Clar. Però la segona part va ser un gust. Xua és de pegar passes, la defensa supersegura també del Faura. Tinguérem algunes ocasions també molt clares, però pensava que la de portera d'elles era bona. Va traure una falta, una passada, una mà... Al principi sí que és veritat que jo crec que elles estaven còmodes en el que nosaltres xuarem a balonades perquè ens guanyaven el xoc per dalt, però una vegada començarem a tocar i sobretot Helena se centra, comença a donar passes... Els 30 minuts primer foren del Canet totals i elles anaven a remolque. Però després ja tot canvia. Ara a Sant Lorenzo de Castelló. Sí, jugarem crec que diumenge. Què tal els equipes? He vist que esta setmana ha perdut contra el Castelló, crec que també 0-6. Ah, sí, una goletxa. Sí. Per lo que sabem, no som mal equip, però sí que és veritat que veient el resultat contra el Castelló, pues a lo millor te pots fer una idea de com poden ser contra nosaltres. Però bueno, el futbol és molt... Pot passar qualsevol cosa. Així que anirem a tope. Bueno, també va fer alguna entrevista, no? Sí, ahir sí que va parlar Helena Granados, va parlar un poquet, no, està un poquet nerviosa, però sí, al final mos explica un poquet del partit. Ara l'escoltarem, Així tenim Helena Granados, capitana del Faura en el dia d'avui, i damunt ha tocat un golet. Contamos, Helena, què tal ha anat el partit? Hem començat perdent la primera part, la primera mitja hora mos han colat el primer gol, l'ahir el teníem en contra, però hem sabut acabar en 2-1, la segona part hem reaccionat bé i hem acabat 6-1.
i bones sensacions. I què opines del Canet, Elena? Contamos un poquet. Se nota que estan a dalt, se nota que són dels rivals més forts. Ens hem ficat nerviosos la primera part per això, perquè sabíem que tenen prou de nivell. A més, a moltes d'elles les coneixíem, hem jugat amb nosaltres, en el Viens i en el Quart, i sabíem que anaven a per totes també. I què tal se sent al tindre públic, així, en el Municipal de Faura? Molt millor. Els partits anteriors, els dos últims, hem estat un poc més fluixes també perquè necessitàvem públic. Hem notat molt l'afició i això s'ha notat. A la mínima que hem fet coses, estaven ahí apoyant-nos i molt bé, molt bé. I què tal el xenoi, Elena? Com estàs? T'has recuperat? Millor, ja m'he recuperat, ja estic bé. I des d'ací també volia donar ànims a totes les que estem un poc tocades, que pronte ens recuperarem. Moltes gràcies, Elena. A tu. Bé, i Juan, tu vols intervindre... No, jo ja... Quan és que... Què te passa? Quan? Que estic constipat. Està constipat. Se constipa. Quan claro. Sí, claro. Però més val que sigui un constipat que altres coses. Quan? Lo del constipat és broma, eh? M'ho imaginava, no sé per què. I Enrique, bueno, volia dir que el dissabte Raquel sí que xua. I la veritat que xua en la segona part i molt bones sensacions. Se va notar molt bé... El rato que estigui en el camp, molts passes, moltes recuperacions, lo que és Raquel, sobretot passes, molt bons passes. Bueno, estaria bé que diguérem les golejadores perquè, claro, perquè sempre s'alegra. Això havíem marcat, eh? Exacte. Sí, va marcar, bueno, va marcar primer Anna, després va ser Elena, després Clàudia, Blanca i Anna de nou. La veritat que els gols de Clàudia i d'Anna en la segona part van ser dos passes boníssims que les van deixar soles quasi, sobretot la de definició de Clàudia, la va picar per dalt de la portera. Té molta qualitat, Clàudia, i la veritat que molt bons gols. El primer sí que va ser més... Ara li pegue jo, rebota, un poc més de sort, però els altres, molt bons gols. Bueno, és un luxe d'equip. Sí. Gràcies, home. Bueno, aquesta campanya crec que... Sí, un partit vos havia vist i tal, però després, entre que no podíem entrar... Sí, el partit i... que me va lesionar, la gent que no vingués exacte, molt, exacte, per si a casa. Exacte. Tu avisa'm, quan vaig a jugar avisa'm... El primer partit no vingués i ja està. I jo me quedé en casa. Però menys que xeu contra el Castelló i després ja... Bé, anem a passar al masculí. El masculí, bueno, va, ja ho has contat tu, que va guanyar allà la Llosa. Sí. El partit ha traçat, s'han ficat ja al dia i bueno, i este cada setmana 3-0 al Nules. Sí, també va ser, me recorda un poquet del nostre partit, perquè va ser al principi marcar en un gol ell, sí que és veritat, però almenys des de fora jo estava super histèrica, perquè clar, 1-0 és un resultat molt... te fan un gol i ja t'empaten. I li costa molt al Faura fer el segon gol, però molt, sí que en el 82, i de penalti damunt. El primer gol el marca Adrián Antolí, que ja havia rematat una vegada, molt bon remat, i el segon ja ho va aconseguir. Després va quedar de penalti prou clar, la veritat. I ja l'últim, Ramiro, que Ramiro va parlar després del partit un poquet en mi, i també va fer un remat primer, com d'avís, i després ja també gol. Fer molt bon partit el Faura, dos largueros, ocasions... També és veritat que Baqueret és molt bo, és un xor de, jo crec que d'un altre nivell, però sí que és veritat que no tingui el seu dia, el Manolo li entrava i se va notar. Ells no feren moltes ocasions, Robert va estar molt bé, molt segur, però tampoc tingui molta feina. Va jugar Robert este dissabte i el dimarts també jugava Robert. I la veritat que molt bé. També sabien que l'Alcora havia empatat el dimarts, el partit que tenia traçat, així que es donava un poc de un plus per saber que si guanyaven s'anaven a col·locar, estan en tercera posició ara. Sí, sí. Sí. O sigui que... Hem d'anar un punx, estan. Sí, perquè també l'Huracan va perdre contra l'Alqueries 1-5, que no m'esperava aquest resultat. I també això s'ha ajudat. Ara van tercers, o sigui que els ha vingut molt bé. Vales anar, tu? Com va? No, partida... Tinguerem partida ahir de vespre. Ah. No vaig poder anar. Pues, home, ha sigut important aquesta victòria també, sí, per no despenjar-se més que tot. Sobretot això, i també ara que anaven ahir quarts, sí, ara tercers, i crec que porten sí, de 9 punts, i estan els altres 22, és una diferència que se nota, però realment punxen ells i tu continues guanyant i ja estens ahir. O sigui que... Bueno, escoltarem una crònica que ens ha fet Juanjo Mela, Saludar a Juanjo Mela, perquè, caballero, que crònica mos has fet. Ara l'escoltareu. I també escoltareu a l'entrevisteta que li vas fer a Ramiro. Ahir diumenge es varen disputar
el partit contra el Nules, que varen guanyar 3-0. Gols d'Adrián Tolí, Baqueret i Ramiro. En primer lloc, dir que era un partit important per a nosaltres, ja que tant l'Alcora com el Xilet varen guanyar els seus respectius partits. Aleshores, nosaltres devíem de guanyar fora com fora per a continuar la lluita amb aquests equips, per estar en les posicions davanteres de la classificació. I res, després també volíem fer un bon partit per a canviar la imatge vista el dia de l'huracán, la que es va veure en Faura, que no és ni molt menys la de l'equip. Val? I aleshores, ja des del calfament, estaven clares les idees, què devia de fer l'equip, què no devia fer, quina era la intensitat, com devien de jugar, etc. Començar l'encontre i al minut 1 se varem adelantar de córner, va marcar Adrián Tolí, i res, nosaltres sabíem que devien de fer una pressió alta, ja que ells sempre, o quasi sempre, intentaven jugar des de darrere. Això va fer que ells tingueren moltes pèrdues de pilota i nosaltres, per desgràcia, generàvem ocasions, però no les finalitzàvem en gol. Ells l'únic perill que podien fer era buscar balons a les esquenes dels centrals i dels laterals, perquè tenien un davanter que era molt ràpid i que disputava molt bé les pilotes, però no ens van generar gens de perill a la primera part. Al descans, des d'ahir, des de la banqueta i tot això, es va dir que es devia continuar en la intensitat que teníem, no podíem relaxar-se, no podíem fer conforme va passar el dia de l'huracán, que es quedem empanats a la segona part i que, fora com fora, els tres punts tenien que quedar en casa. I res, comença la segona part, ocasions nostres, que no foren capaços de materialitzar, i el partit, a poc a poc, anava embrutant-se i sent un partit que, igual en qualsevol acció puntual, ens podien marcar un gol i tindre que remar a contracorrent. Per sort no va ser així, es produïren els canvis, va entrar Claudio, Carles Blanch, després també Manel, Ramiro i Pablo, i ja faltan, crec que 15 minuts o per ahí, li van fer un penalti a Pablo, que Baqueret va marcar el 2-0, i clar, ahí van ser també intel·ligents. Varen saber llegir molt bé el partit, nosaltres no teníem ningú tipus de pressa, baló dividit, anàvem fort, sense por, etc. Varen jugar molt bé els temps del partit, i ja a l'acabar un córner va marcar Ramiro de cap, i els tres punts se quedaren en casa. A recalcar que l'actitud i... Sí, l'actitud, l'entrega, les ganes de tots els que van jugar va ser excel·lent, i que en eixa entrega, sí, diguem, entrega, pocs punts es deuen escapar. I personalment penso que hi hauran molts partits així en la Lliga. És a dir, que s'embrutaran i que no seran fàcils, però nosaltres devem de saber interpretar-los i de jugar-los i saber quan tenim que tindre més la pilota, quan hi ha que replegar-se, quan tenim que tindre les línies juntes, quan devem perdre temps, etc. I res, a continuar treballant. La setmana que ve Xilet i Alcora juguen contra l'Almenara i Huracán, a veure si se deixen algun puntet, i nosaltres a intentar guanyar en casa de l'Onda. Bueno, tenim a Ramiro, així en la segona part, però ha colat un golet i tot. Ramiro, contem-vos un poquet, com ha estat el partit? Bé, un partit que hauríem pogut
acabar antes, o sea, marcar més gols, més frontel, però la primera part hem perdonat un poquet i al final ells han apretat la segona part i ens ha costat un poquet. Però pareixia més fàcil en principi, però al final ens ha costat. I què tal el Nules, què opines? Un rival fort? Sí, tenim bon equip, la veritat. I què tal, el municipal ple de gent, t'ha agradat o què? Home, sí, sí. Ara, si de ser un temps el Covid para un poc i ens deixa que entret més gent, serà bonic xoar en el camp ple. I contamos un poc del teu gol, des de la teua visió. No res, jo quan l'he vist així dic, per lo menos, la remate. Que vaig a dins o no, ja era una altra cosa. Ja havia fet un remat antes, també. Sí, me l'ha tret el porter i se li la devia una pa cada un. Vale, moltes gràcies, Ramiro, sort. De res. Bueno, tinc que dir també que m'han aplegat així a la meva informació de que gent de Faura així no ve a la tertúlia, que ara només que venen és de... És de Menara i és de Quart, bueno. Tinc que dir que Faura, els jugadors de Faura i l'entrenador ja fa temps que estan convidats, però per circumstàncies vàries no han pogut vindre. Uns perquè es dona sensació no sé quina del micro. Estic nerviosa, és un poquet. No te creus tu, Marc? La pressió. Digo, seu, això no fa res. Jo els ho dic, però... No me fa molt de cas. I altres pues, que no poden per qüestions laborals o d'estudis i això. I avui estava previst que bueno, com tenia que vindre Juanba, que m'ho va dir, però també estava previst que si no venia Juanba, vindria Juanlu. Però Juanlu està en reposo de l'Índio, no pot eixir de casa. I, bueno, en definitiva, que si no han vingut des de Faura, pues és perquè les casualitats així són, no? Però avui, mira, avui sí, no, si són de Faura. L'únic que no és de Faura és Juan. Però, bueno, com sempre està per ací... I però ell no falla. Però avui ha vingut prou callaet, no? Sí. No diu res. Ara quan li preguntes, ah, sí? Ara, tindrà que dir, crec jo. Ara li toca, no? Bueno, i la pròxima jornada a l'alcalde de l'Onda. Que va, crec que l'últim, no? Sí, van els últims en un punt només. Teòricament. Deurien guanyar, també. Espere que cuando no se confien. Coi, cuando... Eso, sí. Crec que l'última vegada quasi t'això perguerem. Exacte. No, bueno, jo espere que no se confien i vagin a tope i ja està. Que intenten resoldre el partit pronte, que és el que falta i prou, que per lo menos anessin a Nadal i estar tots contents i en tots els punts possibles. Que en Nadal descansareu moltes dies? O home, d'entrenar no, però de jugar crec que és hasta el dia 11 de gener no se torna a jugar. Ah, sí? Sí, entonces ahí tens les jornades per treballar lo que no es pot treballar. Teniu que ajudar-vos a res de l'Orient o algo? Claro, és que són pajes nosaltres, però no se pot contar així. Ja. No ho digueu perquè no s'enteraran tots, Bueno, pues si se traguen aquests tres punters, jo què sé, no perdre l'estela, no? Quan va dels dos primers? Complicat, sempre remolque. Perquè però... el xilet juga contra... Té un partit també complicat en casa, contra l'Huracán, sí. Crec que juga, crec no? Crec que sí, i ja hem vist que pensàvem que l'Alcor era imbatible i ja ha empatat, així sí. Que... I el xilet no està jugant en guany allà dalt, en la maleditxa, no? Estan jugant... La gent jugant en Estivella i en el camp del futbol base. Ah, sí? Això no ho sabia. El partit s'han jugat fora d'allí. Uno en el Chulla i l'altre en Estivella. I això per què? Perquè no l'Ajuntament ha prohibit per el Covid? Podria ser això, o que volen jugar en camp de xespa, no ho sé. De totes formes, estan en prou bé, així que... Ja. I els dos juvenils del Fort també guanyaren, fora, sí. En Segor, i en Xilxes. He de dir que el juvenil del Faura, que bueno, no se pot parlar totes les setmanes, però que van primers, van molt bé, estan en primera regional, sí, qui sap sí. Si poden arribar a potser a preferent, però estan molt bé, molt bé. No se tenien les coses clares perquè... 5 o 6 jugadores se'n pujaven a l'amater i pujava gent nova, però... Però no, la veritat que molt bé. Tenen un equipàs, qualsevol que estigui al banquill o ix, jo ho pot fer igual o millor que el que està en el camp. Sí. I la veritat que espero que siguin així, perquè estan fent una temporada boníssima fins ara. Bueno, i si cridaran els primers, Juanma, està clar que és molt pronte, però què és la categoria preferent? La preferent. Això ja seran paraules majors, no? Sí. Bueno... Mira, per almenys la il·lusió que la mantinguen, no? Exacte. A continuar la lluita que queda molt de camí. Exacte, no, però que la il·lusió que no la perguen. Exacte. Bueno, se n'anem a parlar de l'Almenara. L'Almenara ha guanyat 3-2 a l'Alcora. Bueno, Juan, content.
Jo sempre estic content, home. El que passa és que patró m'ha ficat el San Benito de que sempre estic enfadat. Però és el San Benito o San Juan? No, San Benito. Se diu el San Benito. San Pau, que se ven a Vites. San Pau. Juan no... Jo d'això dels Sants no ho el Sant fora. Juan no és molt feligrés. Juan no és molt feligrés. Juan no és molt feligrés. Veus? Des de que havies pres la comunió que no t'has confessat. Perquè a ningú no li importa res el que jo faig. N'hi ha que se torna a confessar però quan se casa, m'entens o no? I com ixe no és el cas, doncs pues, des de la comunió. Pues eso. Anem a veure, Juan, contamos el partidet. 3-1. Bueno, el partit havia sigut un partit en principi tranquil per l'Almenara, perquè dominaren, llevant els últims, fins que marcaren el 3-0 en el minut 51, pues, el domini havia sigut de l'Almenara i tingueren algunes ocasions, és d'això, però és que als 7 minuts ja havia marcat Mejina. Després tornen a marcar en el minut 25, marcar Luis. Aixina arribaren a l'escans i aquells, pues, algun escarceu, aixina... perquè la porteria de l'Almenara, però no sense massa perill, sense massa trellat. Després es comença la segona part i en el minut 52, jo he dit el 51, jo dic el 51 i el 7 perquè ho fica l'acta, perquè jo quan marquen un gol ens ja mira el marcador i el primer era en el 6, en el minut 6 i el segon era el 24, però l'àrbit fica això, doncs pues entonces jo fico això. Bueno, entonces, i en el 52 torna a marcar Mejina, per cert, marcant la porteria que estava jo, un golàs espectacular. I a partir d'ahí en l'Almenara, pues, lo que sol passar, se veuen en un 3-0 i que aquells hasta entonces pues no havien creat massa ocasió ni res d'això i bueno, se relajen i aquells pues menos mal que marquen en el minut 85, marquen aquells. Però és que el nostre amic Sergio va fer en un instant, en dos minuts va fer dos paraes. Però ja estaven 3-1? O abans de 3-1? Ja estaven, no. Era quan estaven 3-0? Quan estaven 3-1. Ui. Va fer una parada a Bocajarro, que jo dic, mare meua. Però és que després li xuten un xut cruzat, ras al palo dret, i s'estira com un dimoni, i en la punteta dels dits encara la trau. O sigui, ajustat al palo dret. Que encara haurem pogut patir. Encara, si es fiquen, Javi i jo, Campos i jo estàvem parlant, si es fiquen el 3-2, estos, faltant el que queda, és molt perillós, 3-2. L'àrbit dona 4 minuts de descompte i en l'últim moment encara tindrem un parell de corners aquells que jo dic, bueno, pues ja veurem. Però, bueno, havien fet els canvis que tenien que fer i havia eixit Fran per Ivan, Pasqual per Toni Huerta, Mata per Luis, Beltrán per Plaza i Esbrí per Mejina. I això és el que... Ahir, Marc, per què sol passar això? Per exemple, ahir en el Barça llevant, no? Tan a 1-0 i els últims minuts a patir l'equip de casa. Per què passa això? Que el qui va guanyant té por de perdre el que té i sense donar-se compte se fica darrere? Què és el que passa? A lo millor vols assegurar el resultat, ja que el tens, són 3 punts. Si t'empaten ja és uno sol, és molta diferència. Pues per aguantar el resultat te fas arrere, però si te fas arrere tens que saber fer-te arrere. Vale. Tens que saber com defendre bé, perquè una mala xua, a l'Almenara li arriben a ficar el 3-2,
ho haguem tingut complicat, si no te poden empatar, tinguin tanta avantatge, 3-0 i te'l remonten, la veritat que gràcies. El que passa és que havia sigut, ja te dic, marcar en el 3-1 en el minut 85 ja, ja era tard. Entonces ja havíem fet tard, no? Normalment el que té 3 punts vol conservar-los, perquè ja que has treballat... Jo a mi l'Alcora me paregué un equip per estar a mitant taula de classificació, tot el més. Però és que es comença molt bé l'Alcora, es comença guanyant tot i... però de repent, pum, avall. Jo vaig estar parlant en un directiu de l'Alcora i em diria, diu, és que nosaltres en guany no tenim res. Dic, home, això de que no tenen res, jo tampoc ho dic, perquè per lo menos estan donant el callo. O sigui, que no és que aquells foren germanetes de la caritat i no és perquè pegaren patades de dir això, que, no, que el partit havia sigut prou limpio. El partit havia sigut prou limpio. Però això sembla que se sap, igual tens la sort de cara i de repente comença a guanyar una altra vegada l'Alcora, que al sí, contrari. És que fins que no es feren el 3-0 i l'Almenara a baixar el ritme, pues no, no donaven sensació de que pogueren inquietar-los a la Corona. Si li donen ales, a lo millor... Per cert, que com la notícia de la vesprà era el... la tornada de titular ja de Sergio, el porter de l'Almenara, que ha estat més d'un mes, valga la redundància, més d'un mes lesionat, li ha fet una entrevista per saber com li havia anat el redebut que li havia dit jo. I la veritat és que, segons ell, les sensacions, diu, encara me note una miqueta, però les sensacions són bones. Ara les escoltarem i també escoltarem la crònica que ens ha fet Javi Campos. Com sempre, al peu del canyó. Javi, una salutació. Estem en Sergio, porter de l'Almenara, que avui podrem dir que ha redebutat. Sergio, com t'has trobat? Bé, sensacions molt bones. La veritat que després d'estar un mes sense poder actuar per reagació en el isquio, les sensacions molt bones. Victòria, 3 puntets, llàstima que la partida segona no pugui ser, però bueno. Quants partits has estat sense jugar? Sense entrar en l'equip? 4. 4 partits, la victòria de Honda i els 3 derrotes. Entonces les sensacions, perquè és complicat, després d'una lesió aixina de tant de temps, sí. És complicat tornar a agarrar el ritme, no? La veritat és que sí que no he tingut molta sort, però bueno, al final s'ha pogut tractar bé i molt còmode. La veritat sí que té que jugar en aquest equip és molt més fàcil. Ho fan els defenses, els davanters, els migcentres, tots ho fan molt fàcil. T'has trobat còmode en el camp, no? Sí, molt còmode, però jo que te torno a dir, que l'equip fa que estiga còmode. Molt còmode la primera part, però la segona part t'han donat més faena. Com més faena, sí. Has fet dos parades seguidetes, una a bocajarro i l'altra que l'has desviat ajustar al palo dret, que t'havien complicat la vida, eh? La veritat és que sí, però bueno, al final hi ha que intervindre també, no? Protesta més jovem. Al final som tot un equip i les victòries des de porter fins a davanter. És important haver marcat a 6 minuts, no? El 2-0. La veritat que sí, perquè veníem en una dinàmica molt negativa, 3 derrotes seguides i la sensació era que ens faltava un poquet entrar ahí en els partits més intensos, però avui hem tingut sort, imagina que és un espectacle a fer. Després també heu marcat en el 24, sí. I en la segona part heu acabat de rematar el partit. Sí. Què t'ha paregut l'Alcora? L'Alcora és un bon equip, sempre tots els anys està ahí en preferent i al final és... partir de la nostra lliga, 3 puntets en casa i ja seguir. Hi havia un home que me pareix que era directiu de l'Alcora, que estava parlant amb mi al descans i això diu, no m'agrada este camp perquè sempre que venim perdem. Home, sempre no. Farem un sempre que anem patat, eh? Bueno, però no guanyen. La veritat, no, perquè al final nosaltres som equipos que en casa són 3 més punts. Tant el Cobra com nosaltres i fora de casa són, pues, sempre costa més, no?
bueno, 13 punts, ja esteu quasi a la meitat de lo que se necessita, no? Sí, perquè este any la salvació és, està més cara perquè n'hi ha poquets equipos, però són menys punts. No que sí. És un segur de vida el tindré a Mejina, eh? Vull dos gols més. Ja s'acaba, a seguir, a veure si guanya el Pichichi. Jo li, quan se n'aixia que l'han canviat, li dic, Mejina, que no te canses de meter goles? Diu, eso es un vicio. Grande. Ei, mai, ei, mai. Sí. Ell és... Pues bé, és pues... un xou molt bo, la veritat, és espectacular. Pues m'alegre molt de que t'hagués trobat bé, Sergio. Moltes gràcies. I tu ja saps que així eres un... Ja m'agradaria anar algun dia. Un fijo de la emissora. La veritat és que sí. Vale. Si algun dia puc, i vos faig una visita. A veure si algun dia mos fas una visita, o si no és per telèfon, es... perquè també és en connexions per telèfon. Home, ja ho he vist, ja. Però esteu, esteu a l'última, ja. A mi personalment m'agradaria que vingueres allí. A mi també, perquè ja saps que té més laborals, no pot ser, però... Un saludo també a Enrique. Molt bé. Moltes gràcies. A vosaltres, home. Vale. Buenas para Enrique, Juan y Mar, tertulianos del Corner. Esta jornada sí que ha sigut bona en resultats per a l'amateur de l'Almenara. L'amatera guanya 3-1 a l'Alcora i l'amatar B guanyava 1-3 en casa de la Llosa. Esta setmana per fi s'obria el Camp La Corona per a poder entrenar els equips i poder disputar els seus partits, això sí, sense públic, perquè les mesures de l'Ajuntament així no ho dictaminen, estiguem d'acord o no, pues n'hi ha que respetar-ho. Després de 3 jornades, jugant com a visitant amb 3 derrotes, l'Almenara tornava a jugar com a local i rebria a l'Alcora. Esbrí, entrenador de l'Almenara, feia rotacions en l'equip, tornava Sergio en la porteria, Juanpe, Quim, Josep, Iván i Plaza en la defensa, Pablo, Luis, al mig en companyia de Huerta i davant teníem a Mejina i a Pau. Començar el partit molt intens per part de l'Almenara i en la primera ocasió que va tindre Mejina la va ficar dins, ficant l'1-0 i donant confiança i tranquil·litat a l'equip. Minuts més tard, Luis de dins l'àrea va ficar un golàs, va ficar el 2-0, va donar tranquil·litat a l'equip i en això arribarem al descans. Començar la segona part i als pocs minuts Mejina, de la zurda, va ficar un golàs, va ficar el 3-0 per a possiblement sentenciar el partit. A partir d'aquest moment vas començar l'Alcor a apretar, a buscar reduir diferències. Sergio va fer 2 paradons i en els últims minuts van ficar el 3-1, però ja no va donar temps per a més. Victòria molt important per a la Menara. Se nota que aquesta setmana ja s'ha pogut entrenar en el camp. Jugadors que tornen a entrar, com Sergio, Juanpe. La defensa va estar molt bé. Al mig del camp, Llorenç i Luis arreplegant tots els balons. Huerta, treballa i excepcional, donant balons a Pau, que no va parar tot el partit de córrer, lluitar, passant-li balons perquè Mejina, pues una qualitat que té, poguera ficar 2 gols. En definitiva, bon treball de tot l'equip, és que jugaren titulars, és que jugaren reserva. Ara, esta setmana, si el Covid mos deixa, pues rebrem a les Alqueries i partit molt important per a poder sumar i continuar ahí dalt. Destacar l'amateur B, segon regional, que després de quasi un mes sense competir, va jugar el derbi comarcal contra la Llosa, van guanyar 1-3, bon resultat, bon partit. Lamentem la lesió d'un jugador nostre, Rubén, que va tindre que anar a l'hospital a mirar-se un colp, i el porter de la Llosa, Gabriel, el fill del nostre amic Batiste Corma, pues també se veu que va tindre un colp i també se va tindre que desplaçar. Lamentar estos incidents i que se recuperen pronte. Bueno, tertulians, bona espera i sobretot cuideu-vos. Tornen a jugar en casa. Ah, i dir que s'ha ficat ahir en el puesto 5. Sí. I en 13 punts. I ara, la setmana que ve, el diumenge que ve, torna a jugar en casa contra l'Alqueries. I sí, què tal? Quan? Bueno, el lloc nou. Però... Sí, està ahí amb... 8 puntes. Sí. Però bueno, la meva ara està entre
entre... Està el quint, però en qüestió de punts, sí. Està a 6 de... A 6 del primer i a 6 dels últims. Vull dir, jo, que està al mig en qüestió de sempre punts... Sempre n'hi ha algun equip així en el grup de dalt, sí, el grup de baix, i algú que està entremig. I jo és que ja ho ha dit moltes vegades així en guany, com està el sistema de competició en tan pocs equipos i tant de d'això. I ahir mateix ja la UDE, que estava intratable, la UDE Valldoxó, ahir perquè en casa 0-2 contra l'Almassora. Ja. Yeah. L'Almassora i ja va líder... I la UD que et juga un amic nostre, la Cide Benifeiro, juga a Òscar Salvador, allí en la U de la Vall, en guany. Ah, sí? Òscar Salvador? Està jugant Òscar en guany allí. La UD és que, la veritat és que té molt bon equip, eh? Ha fitxat el fill d'Arroyo, se'n recordeu, aquell jugador que juga al Valencià? Sí. Ha fitxat a Arroyo i un altre jugador del Pusol també, que els dos juguen en el Pusol. I Òscar també ve del Pusol. Doncs pues seran els dos que juguen en el Pusol. Òscar i... i Arroyo. Bueno, i l'Alqueries, bueno, en un principi se pot guanyar, no? Home, també has començat bé l'Alqueries, perquè jo, quan parlava amb Javi Campos o en Ausina, i es deia, me cago en l'any, enguany, els equipos que l'any passat havíeu estat aixina, com si diguem, a punt quasi de baixar, i enguany esteu ahí dalt, perquè començarem molt bé, tant les Alqueries com l'Almenara, i jo dic, enguany... Això és la cabose, això. Enguany, la rebel·lió de los... Dels pobres. De los pobres. I Quim, com havia estat Quim? Quim és un fenomen, Quim. Quim només havia tingut un disgust ahir. Ui. Quan s'acaba el partit. Quan li havia dit el resultat del quart, jo. Ui, vale. Diu, no m'ho crec, diu, pues, creu-teu. Però primer li havies donat carbonato o el carbonato li havies donat després? No, que se cola en seguida perquè ha dit el vestidor. Ja, ja. Molt bo que l'entrevistes, que aquí més vergonyós. Ja, no, però vaig entrevistar jo quan vaig estar a Almenara, per un mes i mig o això. L'Almenara B també va guanyar en la Llosa. Va guanyar 1-3 en la Llosa, sí. Bueno, ja ho necessitava, també. Segur que ha tingut un jugador que li s'ha lesionat. I a la jornada que ve va al Cora, que això estan intratables. Sí, va al Cora. Pues no ho sé, però bueno, jo els tres punters sí que li hauran vingut bé per no perdre. L'Almenara de preferent, ara, si guanyara el partit este del diumenge, és que després, ja quan passen les festes, després va... a casa del Valldoxó, a casa de la UD. Ja, però... Entonces, ahí ja està més complicat, però si ara se ficarà ell en 16 punts, bueno, i ahí tenim a Mejina, que porta 10 gols. L'has vist jugar a Mejina, tu, home? Això està sent el Faura, sí. 2 o 3 anys. Ah, sí? Mejina ha jugat al Faura. I n'hi ha una casualitat. Ell va de màxim golejador de la categoria... en preferent, en aquest grup, i el germà, el Rafael... En primera, no? Va líder dels golejadors en el Mare Nostrum. Que va primer, en primera regional. Collons. A vegades s'han de minxar en casa, que m'ho diguen. Sí, m'ho faré sí, jo també. Sí, sí. I també en el quart també n'hi ha un jugador que va al primer en la categoria de golejador, sí. Que és Enrique, que ahir torna a marcar. Ne porta 7. Ahir, Enrique, ve a tu que... Com és del bàsquet, que fan triples, sorgoites. Igual, perquè... Bueno, ja hem parlat dels dos equips de l'Almenara i se n'anem a Montcà. Juan. Ja aniràs tu, ja. No és molt bon viatge per Juan. Allí, Juan, allí no fan... com se diu això? Mascletats, digues, com se diu això, a Montcà? Vaig estar jo l'altre dia allí, al això costat. Que, això que tiren els perquè coix. Al costat del camp del Montcà està la ciutat de la Pilota, sí. Més deserta. Vam estar allà al trinquer de la ciutat de la Pilota. Va estar jo allí, eh? I va estar allí el... Ah, no, és paterno, els coets. Què li passa al quart?
Ja diria Juan, el camp del Montcadens és molt difícil. És difícil. Ho digué la setmana passada. Un camp difícil, era. Que no és rectangular, que no és rectangular. Juan, és tan difícil que és. Sí, no, ahir... Però si te mareixen, no estan rectangular. Se veu ja, que si l'hagueren fet redó, estos s'hauran marejat i no ho sé, sí. No bueno. Ho sé. Jo no m'ho creia. A mi m'ho diria Javi Campos, perquè havia quedat en un directiu del quart que me diria el resultat i això, i jo estava allà llin al Menara i dic, en Xuat, a les 12 i quart, ja tenia que haver-me dit alguna cosa, i no dia res, ho dic, ui... I salta Javi Campos i me diu, com tenen que dir-te com? Che, Javi, che, dius, jo me sí, i me diu el resultat i clar, me va, estàs de broma, Javi. De broma, no, és aixina. I tragué l'aplicació i vas veure també en el meu mòbil. Bueno, tinc que... Anem a veure. Ivan Bueso és l'entrenador. I li vaig preguntar i li agraïsc la seva sinceritat, no? Ell... Se fa responsable de l'actuació de l'equip, se fa responsable de lo que va passar, no? De totes maneres, no tots els entrenadors... No, això anava a dir. No parlen en la sinceritat que ha parlat ell. Perquè ara escoltareu el que havia dit, ara escoltareu. El partit, la veritat que l'equip està en un moment complicat, ¿vale? Està en un moment complicat on tenim moltíssimes baixes, sobretot la de Borja, que va ser el divendres antes de l'entrenament o durant l'entrenament, i anímicament mos va fotre molt perquè sabem que o possiblement siga per a prou llarg, i Borja pues, és un tio importantíssim a l'equip. I en tot el que estem passant i passa això, pues, lo de Borja, pues, l'afrontem el partit anímicament un poc decepcionats. I passa el que passa, el Montcada és un bon equip, que l'objectiu és pujar, i inclús així nosaltres pues, portem la batuta del partit, no? Comencem marcant el primer gol, al minut 1 o al minut 2, i a partir d'ahí pues, m'enganyo jo en el plantejament, ¿vale? M'enganyo jo en un plantejament que fem, on tot és mal, i en 20 minuts o un quart d'hora, no sé exactament si 20 minuts o un quart d'hora, mos fiquen seguits 3-4 gols a la contra. Entonces, ahí s'acaba el partit, evidentment. Se n'anem del partit 1-0, ahí 1-5 al descans, i vamos, és l'equip afonat i a intentar donar un poc la cara a la segon part, que no podem perquè se notaven molt els ànims, i al final pues passa el que passa, no? Pues, si el partit dura 5 minuts més o 10 minuts, te'n claven 15. Però bueno, ja te dic, assumís la responsabilitat del que ha passat. Ha sigut una mala d'entrenament degut a problemes que he tingut jo. No he estat al 100% en l'equip. Els jugadors han donat el màxim, els jugadors han fet el que jo els he dit, i tota la responsabilitat és meua. I bueno, estic segur de que ells, que són grandíssims jugadors, sabran eixir d'esta, i entre tots farem una grandíssima temporada, ho tinc segur. Bueno, ja ho heu escoltat. Juan, lo que no sé és això que diu que ja ha passat una mal està passant una situació complicada i se n'havia eixit del partit, no? Però no ho sé, jo vull pensar que ell és sincer i que ell havia gestionat mal el partit abans de que vulgui defendre a jugadors, no? No ho sé. Si té una cosa, Ivan Bueso, és que és sincer quan parla, eh? Mm. Això sí que ho té.
Jo no he vist el partit, però també molta... imagina que la culpa no és sempre sol d'una persona. Imagina que tots tindran un poquet de culpa. Tu has sentit el que ha dit, no? Sí. Aleshores, tu què creus, Mar? Jo penso que segurament ell ha fet un mal plantejament del partit, però, clar, un resultat així també penses que tot el món té que tindre part de culpa. A lo millor, si ell hagués fet un bon plantejament, haguem pogut perdre igualment, i al contrari, si això s'havien fet un partidàs, a pesar del plantejament, haguem pogut guanyar. No tot és d'entrenador. És veritat que l'honra molt que se tire les culpes, i segur que això ajuda a l'equip, perquè no el fa sentir-se mal, però imagino jo que la culpa estarà un poc repartida. Quan és un resultat com el que s'ha produït, ja vaig a dir-lo... Dir-lo tu, dir-lo tu, jo no... Montcadense 8, quart de les Baix 2. Però és que al minut 2, el quart s'ha adelantat al marcador. I després, antes de que aquells empataren, el quart té un mano a mano en el porter i no definix el delanter, que haguera pogut ser el 0-2, haguera pogut canviar la cosa. Però d'ahir a que després, en un instant, te fiquen 3 o 4 gols seguidets, pues ja me diràs, se fiquen en 5-1. Se fiquen en 5-1. Ara, hi ha que dir també que el gol de l'empat, ja no me'n recordo si m'havien dit el gol de l'empat o el 2-1, havia sigut un penalti que diu que només que l'havia vist l'àrbit. Yeah. No sé. Un 8-2 no valen les excuses, eh? No, ja estic dient-ho jo. El resultat, i a més, el que estava dient Mar és aixina. Un resultat aixina no li se pot tirar la culpa a un jugador o a un entrenador a soles o a un d'això. Això és que ha fallat per complet. Ha fallat la tàctica, i han fallat els jugadors. Ha fallat tot. Ella comença dient, Ivan, de que la lesió de que no me recordo mai... De Borja, el divendres... No, és que... Això va trastocar un poc, un poc prou, però és que a mi me sembla que tot és tratar d'evitar passar irresponsabilitat al jugador, i és el que estem parlant. 8 gols són molts gols perquè... I és que damunt estan seguides, perquè fijeu-se en una cosa, estos marquen el minut 2, i després aquells empaten en el 20, tornen a marcar en el 32... en el 36, en el 38. Després, estos marquen el 5-2 en el 66, però en el 69, en el 80 i en el 87 se'n fan 3 més. Però és una pàgina en primera regió, és una pàgara molt gran. Ara, sense que servisca d'excusa ni res, el que ha de donar-se compte és que la lesió de Borja, que ja veurem... En què queda això? Diu, a mi m'han dit que té el genoll molt inflat, que igual pot ser que tinga li has fet líquid al genoll, però li tenen que fer una ressonància. Entonces, pues, a veurem, perquè Borja és una peça fonamental en l'equip del quart. És... Home, si no fos tan fonamental... Claro, ell no entrena pràcticament, perquè està a Barcelona treballant, ve i xua, i és perquè és precís que xua, si no consentirien que xuara. I després és que el quart anava també en baixes. De fet, només portava 3 suplents. 3 suplents? 3 suplents. I és que tenien... 3 o 4, 4 o 4. 4 no, però n'hi ha... Ahí és un error. Però si la lesió de Borja va pallar, també tindran que buscar una solució. Després està el Cristian Aldavas, que l'havien fitxat per delanter, i que és un molt bon jugador... però s'ha ficat a treballar en un puesto que no pot vindre a entrenar. I este xicó de Meana, que era el davant del centre, com li diu, que no me'n recordo. I després... Saeta, tampoc. Saeta sí que estava. A on? Saeta, sí, home. Va jugar? Sí, home. Ah, sí? Claro. Després està el teu amic, l'americà... Michael Monroe. Se n'ha anat a un equip de tercera divisió, als dos recanvios Colón. Ah, ja sabies tu alguna cosa la setmana passada. Li han donat la baixa ja esta setmana. I després, Roberto, que també està fora, i tampoc havia pogut vindre, que és el que normalment tenia que perxugar de delanter centro, o sigui que... I després, pa postres, també ahir se lesionà el lateral Gimeno. O sigui que
són moltes baixes. Esta setmana jo crec que van haver novetats. Deuen d'haver-ne. Deuen d'haver-ne, menys... perquè... Però novetats de fitxatges? Sí, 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 de fitxatges. Jo crec que en tinc una ja, però no la diré. No, però... Dice a Juan l'exclusiva. No, però... no, Juan no us ho vol contar mai. No, però... Jo, hasta que no està la cosa feta, jo suposo que, perquè anem a veure, per poder fitxar a un jugador i que xue el diumenge següent, tens que presentar la fitxa hasta el dimarts, per la nit. ¿Eh? Entonces, claro, si estava previst fer una fitxa per esta setmana, perquè haguera jugat esta setmana ja, aquest jugador. Però, clar, si la baixa no n'hi ha en fitxes lliures, si la baixa de l'americà li l'han donat dimecres, per exemple, pues no podien inscriure'n a un altre jugador. Claro. I així n'està el tema. A mi esta setmana ja està. Però, bueno, esta setmana segur. Juan, ja us ho contaràs tu. Si com a rumor, encara que siga, com a rumor. Si no, ho dius tu, ho dirà Juanma. Li apretarem a Juanma i que mos ho conte. Si no, Juanma, si no ho dius tu, ho dirà Juanma. No, Juanma no ho dirà. Enrique, tindré que anar jo per quart i enterar-me, perquè això no pot ser. Va, dis-ho, Juan. Que és no, porter? No. És porter? No, és porter. Ui. No, això hem vist la camp per amunt. Bueno, bueno. Sí, per substituir a Borja? No, Borja és insubstituïble. Home, però... per intentar-ho. Però si està dos mesos sense jugar, ha hagut de fer aquesta funció. Era molt gran, Juanma. Un bon jugador. Sí? Ja, molt bon jugador. Valent, és valent. Però és de Ciutat dels Valls? Sí. Ja! Ui, molta informació ja, sí, Enrique, sí, Enrique, és de les Valls. A veure, va, Juan, va. No. Li ha donat l'exclusiva a Juan en el seu moment. Així estem esperant. Ah, va, no mos deixeu així a mitja. Juan, va, jo tenim un pacte de no agressiu. La contra al final de la tertúlia, Juan, com fan en el Sálvame. Si s'esperen hasta el final donar una pista a ell. No, ja la volien saber la setmana passada. Bueno, algo digué per ahí, però no traguem res. No coneixes a ningú, ni a posició de Ciutat dels Valls? Sí, que no tinc Faura, equip, no? Joan Faura, Juan? Eh? Joan Faura? No. No serà Quim? No. Ja m'ho digué la setmana passada si era Quim. Quim està de meravella normalment ara, home. Deixa-lo estar tranquil, ara. Sé que el farem el cap, a veure si trobem alguna cosa. A Quim ja trataran de que torni a l'any que ve, per Nadal. No diuen des d'estorrons, això? Volver a casa per Navidad? Sí, però guany està mal, això, de tornar a casa. Ja m'ho conta Juan la setmana passada que era algú que tornava a casa. Ahí n'hi ha una pista molt gran. Que el Vallmar, és que tu també te ho xives tot. És el xiquet este de quart? El Nimbus? No, Rafa està jugant en el Toro Levante. Home, però podia tornar a casa claro, per Navidad. Per no el traurem, Enrique. No? També, i si el dius, te diran que no. També podria ser, però no. Bueno, et recorda el que mos estàs fet, eh? Et recorda perquè la venganza serà terrible. Això és veritat, que me dius que no dormies per saber-ho? Jo dormia? Pots anar a l'entrenar del quart després i vols anar fora, però si hi ha algú que tu te sona... Intentarem enterar-se. Apunta't-te, Omar. Així està ja. Corresponsal. Bueno, Juan, què podem dir del quart? Perquè ahir està passant alguna cosa dins, o què passa? No. Segons les meves notícies no passa res. El que passa és que... Pegar en un baixó i en pau, és el que sol passar a vegades, a lo millor passa una vegada en tota en dos temporades, però n'hi ha vegades que la mente és el límit, que diu un debot meu. Però nosaltres també en la pilota, en guany no, perquè en guany ha sigut excepcional, però en el Corte Inglés de l'any passat, que arribarem a la final i la perguerem, la lliga en el Corte Inglés és molt llarga, són 20 partides normalment, i estàvem primers o segons i tinguérem a mitjà campionat tres partides que no les peleaven. Pues, i no sabíem el per què, pues, qual estarà passant el mateix. És que després d'una derrota és molt difícil una victòria, una altra i una altra. És molt difícil canviar el rumbo i com tens que esperar una setmana, durant la setmana te cal fer el cap i després el fin de setmana que, i no alces. I és que la cosa te miga, saps? Perquè vosaltres dones el compte que la setmana passada dient que si li haguera guanyat al Foios, el quart se ficava al... El quart, exacte, ho parlarem. Se ficava al quart. Doncs pues bueno, ha empatat contra el Foios, ha perdut ahir i ara està a dos punts del descens. El puesto que no vols mirar. Està en el mateix puesto, en el puesto nou, però a dos punts del descens. N'hi ha dos equipos que estan en 8 punts.
O sigui que... Està en un posto perillós. És el que estem parlant, que enguany la temporada és una temporada atípica, una temporada que per culpa del bitxo este mos està fotent a tots. I ara, després d'un resultat d'aquestes característiques, com s'afronta el pròxim partit? Doncs pues això ja quasi farà falta un psicòleg, perquè... Home, no. Jo pense que sí. No digues que no, els equipos, és que els equipos professionals tenen el seu psicòleg per a aquestes ocasions. Quan guanyen un partit, segurament el pròxim ho tindrà més fàcil, no, però fins que no aconseguin treure tres punts, sí, va ser molt difícil. Ja he sentit a Ivan, és que Ivan ha dit que està segur que van a fer una molt bona campanya. Sí, sí, sí. O sigui que... Sí, sí, però també ha dit que tant tocar. Home, claro. L'entrenador pot confiar, però l'equip pot que respondre, si no l'entrenador pues no pot fer res. Per això dic jo que la psicologia té que entrar ahí. Sí, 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 sí. A més, Marc, tu saps, tu tens que saber-ho, tu jugues sí, al cap, futbol. Sí, el cap fa molt, sobretot des del cap. Les coses es comencen a pegar-te voltes ahí al cerebro i dius, bueno, com ha pogut passar això? Doncs pues tenen que mentalitzar-se i dir, senyores... Això ho hem de treure nosaltres. Tenen que canviar la dinàmica i tenen que ser ells, és que li peguen la claro, volta. És que és normal. Ara, potser, el diumenge ve el Meliana, que és un des que té 8 punts. 8 punts. I si tenen que guanyar-lo, sí o sí. Claro, tenen que guanyar-lo. Tenen que guanyar tot el que sigui per davant. Uh-huh. I ja està. I això és el que tenen que ficar-se ells en el cap. Perquè ja dic jo que així no se pot tirar la culpa a un o a dos. Així, el que ha passat... Ho han fet entre tots. Tot l'equip, sempre. És que és tot l'equip. I per això és el que dic jo a Enrique, que ha dit ahir si passa alguna cosa. No, no passa res. Passa això, que n'hi ha un equip que, degut a les baixes, degut a lo que siga, pues, ha arribat un moment que ha baixat els braços en este partit. Esperem que al pròxim partit, el diumenge contra el Meliana, pues, estiguin els braços ben alts, i ja està. I això és el que hi ha que esperar, Enrique. No hi ha que pegar-li voltes al nano de que si n'hi ha mal rotllo o si no n'hi ha mal rotllo. No n'hi ha mal rotllo en la plantilla, ni l'entrenador. No n'hi ha mal rotllo. El que està clar és que, quan tots volen jugar, pues, això passa a dir en Almenara també, en algú. Tots volen jugar, i tots no poden jugar. Ahir el quart ja dic, anaven tres canvis i es va fer els tres. Cabello entra per Toni, Saeta entra per Edgar, per cert, un altre que no sabíem. Edgar el diumenge descansa perquè té acumulació de targetes. I Edgar és un de centrals bons, igual que Boira. I després Víctor entra per José Pérez. Però és que el tema està ahí, que pues, s'acumulen les fatalitats, s'acumulen, i contra això arribes en el moment que dius com lutxo jo en contra de totes aquestes adversitats? A veure, què fàcil. És que també és veritat que este any el meu equip també està passant molts partits seguits, algunes vegades, algunes setmanes sense entrenar per culpa del Covid... Després tornes i lesió. El meu equip també hi ha per almenys 4 jugadores lesionades o almenys tocades. I jo crec que en tots els equips està passant un poc el mateix. O no pot vindre perquè està en quarantena. L'altre està una setmana sense entrenar i entrena i se lesiona. És una temporada difícil. I és que és això. En una competició, en tan pocs partits, pues, en quant t'encantes, pues, mira. Ja t'has encantat. Bueno, hi ha que dir que en esta jornada se podia entrar... Hi ha uns topes, però ja se podia entrar l'aficionat al camp. En Almenara no. En Almenara encara no. No, en Almenara, mentre no baixen... Però que els han deixat jugar en el camp, poquet a poquet. Sí, però per lo menos tenen l'avantatge de poder jugar en el seu camp, ja. Sí. Així em fa hora entrar la gent i... Supon que ara moltíssima gent, no, està al límit, però la veritat que es nota moltíssim. Sobretot, jo no estava ni jugant, però des del banquillo els ànimos estaven super amunt, tot el món estava super content, i se nota molt. A ells ja se ho has preguntat altres vegades, home, quan se xou una partida de pilota, d'haver gent a no haver gent... Molt xerat. Se nota molt, no? També. Molt de silenci, que sí, a vegades. Sí, això se sent el soroll de la pilota i quan que, se caga un l'hòstia, no? És que la pilota va molta diferència d'ara a quan l'equip de Benavites estava en el seu auge, que guanyà els campionats provincials, Sí. Entonces, els carrers estaven a gom. Jo me recordo que hasta l'equip
de Benavites a Nachuar, a Bilbao. Así en Faura han tingut la sort pues, que la gent major que venia antes, pues, com l'equip de primera està funcionant, pues, venen a veure les partides i que és veritat que quan juga la partida de primera en Faura anaven vespres de pues, juntar-se 70 persones o 80 persones a la partida. Però ara, ahir al palquet no deixen estar alguna gent. A on? En el carrer de la pilota, sí. En Faura sí, ara sí. Ara sí, ja. Però nosaltres en Chual, les semifinals del campionat, a porta tancada i no hi havia ningú del carrer, una persona. Estava jo soles en ells. Se nota molt. Però de totes maneres, ojo, perquè si els datos que estan donant de contagiats i això a nivell d'Espanya continua, perquè fins ara anàvem baixant, però ara s'havia estabilitzat, però ara havia pujat un poquet, molt poquet, però ha pujat algo. I des del govern ja han dit que si continua pujant tindran que agarrar medidas més dràstiques. Entonces, i ja estic jo patint per si a cas diuen altra vegada... Esperem que no, perquè si no... Que no pot entrar al públic. Però és que el que estàvem comentant antes, el que ha vist en la televisió jo avui, que està jugant el Mérida i no sé si era l'Extremadura o qui, marca un gol el Mérida i els jugadors i se van tots a abraçar-se en l'afició, tu. I l'afició sense mascareta. Eh? I això no se donen compte que se perjudiquen a ells i perjudiquen als demés? No se donen compte d'això? Bueno, Juanma, què mos contes de la pilota? Perquè vosaltres seguiu donant-li a la pilota, esteu i dale que te pego. Hem parat gens des de que tornarem del paró per obligat. Pues tinguem el Corte Inglés, que ja varen vindre així en el seu moment. I ara pues, hem acabat la setmana passada l'Interpobles de Galocha, el trofeu Edicom. Molt contents també, perquè bueno, no teníem aquí de primera, però no teníem plaça de primera. I hem quedat subcampions de segona. Hem ascendit a primera en este campionat perquè en la final la veritat un poc disgustats perquè no ferem veníem fent un bon campionat, jugarem contra Meliana, que és el que mos guanyà i es guanyarem a Sinfaura 70-20 molt ben guanyats, però allí en Godelleta no mos isqueren bé les coses i anarem a la lona que diuen. Yeah. No va anar molt bé molt, vingrem descontents d'allí. En quarta estem molt contents perquè hem fet un equip nou en guany de gent de Benavites i de Faura, gent que jugava antes i s'ho deixaren per diferents motius, i la federació des de l'any passat, el nou vicepresident que hi ha fet una... El nou vicepresident que coneix també, Jesús, on d'estat, la dona de Benavites, sí. Ha fet una categoria nova que juguen en pilota de badana dura i és com una manera de que la gent que patís dolor pues, o que no té, està començant i demés... I havíem fet un equip nou, però... En l'equip campió n'hi ha... És que tot de Benavites. Un amic d'Enrique. Està... David Sola. David Sola. Ah, el pilotari, ara és... Ara s'ha passat la pilota. El cunt de la pilota. El què? Han de ser el cunt d'Agüero i ara és el cunt de la pilota. Sí. I bé, havíem fet un equip nou, a veure què passava. Més que és una experiència piloto, a testejar la pilota. I han quedat campions. Farem un derbi comarcal i guanyarem... Jugarem en semifinals contra quart de les Baix, es guanyarem en semis i en la final guanyarem a P3, que també té un equip de pilota. I molt bé. Segona, perquè en la final, nosaltres en l'altre equip que teníem, perquè érem semifinals contra quart també, o sigui, se dobla, en un quart mos guanyava una semifinal a nosaltres i nosaltres li guanyàvem l'altra semifinal a quart. I després en el femení, perquè en la final, 70-60, molt ajustat, però tenim una llàstima molt gran, que juga Àngela i Marina... Juguen dos xiquetes soles, perquè per desgràcia si no tenim xiques que juguen a pilota, no sé si Marc vol tornar a animar-se a pilota. No, però això li faltava a ella tota la feina que té. Massa. I la veritat, doncs, paguem la inferioritat numèrica, se paga molt, perquè en un carrer com Godelleta, 63 metres, pues, jugar dos contra tres és molt difícil. I feren 60, se quedem a dos xoques d'elles, i les tinguem per guanyar-les. Però bueno, bé, l'any és un molt bon any per la pilota de Faura. Sí, tot l'any, durant el dia de la pilota. Tot l'any, l'escola també molt bé, molt contents. Sí, sí, sí. I l'escola com la porteu? Bé, molt bé, la veritat. Enguany estem, doncs, com l'any passat, quasi uns 30 xiquets i xiquetes. Tenim xiquets de Faura, de Benavites i de Quart. Quartell i Benifer no tenim a ningú, no. I molt bé, la veritat. Estem entrenant al mini trinquet, aprofitant del poquet que li queda, perquè van a fer el cole nou i el derrumbaran. I he dit, jo us pujem al frontó, perquè clar, sí que és com el futbol, tenen una lliga,
El que passa que Xina, com en el futbol, és una lliga totes les setmanes, doncs ells cada X temps juguen a una modalitat. Ara estan jugant, per exemple, a frontó. La veritat que tindré una escola de pilota, jo quan era xicoteta que jugava a pilota, érem tres xiquets o quatre, jo l'única xica. I ara veure que hi ha una escola, a mi em dona molta alegria. Costa molt, perquè clar, deixes estar molt damunt dels xiquets, gastes que dur-los perquè juguen el dissabte i els pares treballen i tal. Té agradar. Pa. El futbol és com pareix més fàcil, la pilota, tens que tindre afició. Jo moltes hores pues, a portar-los, a estar damunt d'ells, si no vas... Pues, pendent dels pares, de què sàpien on és, el que tenen que fer, el que tenen que fer i tal. I bé, ara pues, estem jugant a frontó. Tenim un equip que se classifica ahir entre els 8 millors de la comunitat de frontó, l'Aleví. Juguem quarts de final el diumenge que ve, més al Fasara, doncs pues, si se clavem en semis. Som la Cenicienta, perquè clar, veig la notícia que han tret, no ves, quatre equipos. En els quartos, Meliana, 3, Faura, 1, teníem més. Però han anat tots fora, però bueno, estos estan aguantant i ahir li guanyaven a Meliana, un equip que era molt més fort que nosaltres, i ara estem entre els 8 millors. Però n'hi ha poble que no té cap equip. Sí, la veritat. Ahir el tenim nosaltres. Si ho agarra de referència, el que té més, pues, sempre anirem curts. Tenim molt contents, estem des de xiquets i xiquetes de 6 anyets, estan, tenim ja de 14-15. Sí. Molt bé, sí. Costa, però molt contents. Molt bé. I el club també, ara estem en un bon moment per a la pilota. Crec que en les baix també en quart s'està fent una tasca bona. I què és que de venir a fer-ho de quartell? Que no tenen afició allà? No juga, xiquets de quartell sí que en tinguérem en l'escola 2 o 3 fa uns anys, però se n'anaven al futbol a Faura. I de venir a fer-ho n'ha tingut algú també, i alguna xiqueta de venir a fer-ho també, però no... És ben perdut la pista. En quartell és que des de que Fernando se ho ha deixat... Fernando feia una llavor estupenda. Espectacular. Era estupendo. Fernando ha tret, ha ajudat, pues, per exemple, si les baix ja tenim el màxim exponent que tenim, és José Salvador. Grandíssim jugador de pilota. Està allà ahir. Perquè la final del Mamà contra... I Fernando, pues, ha sigut un dels seus valedors i encara està molt damunt d'ell. Fernando el Gri va fer una grandíssima tasca per la pilota, sigui en les... no en Faura, en quartell, molt, molt, perdó. Molt, Fernando sempre... Fernando porta a l'escola de Faura, quartell, quart també arreplegava xiquets, Benavites, i per circumstàncies personals en tingué que anar a viure a València, també es va... Pues, va tindre alguna coseta en la pilota i va decidir apartar-se un poc, encara que s'hi xant el trinquet molt i tal. Però bueno, bé, fent camí en la pilota. I el campionat, i si de festes de frontó, que fa bueno de frontó. Sí. Això no és frontó. Això és... Frontoner de quartier. Això no arriba ni a frontonet. Però... Volíem fer un campionat dalt, perquè nosaltres l'ajudem a ell, a l'organització, Edu Langa i jo, i estava previst fer alguna cosa per a Nadal, però bueno, com la situació sanitària... Un poc difícil. És, preferim esperar l'any que ve. I els crios, com va, la situació està que estem, com ho porten ells a jugar a la pilota? Pues... hem dividit els grups, o sigui, a l'escola l'hem de fer més grups perquè no n'hi ha 100 anys el mateix grup, i sí que és de veres, pues, nosaltres com estem en el límit anem moltes vegades, això va per províncies també, no com en el futbol, però nosaltres anem prou perquè la província de Castelló, perquè estem en el límit, ahir hi ha menys escoles i es ve bé tindre més escoles que es compensen un poquit el nivell que tenen allí. I allí en Castelló, per exemple, juguen en mascareta, en València no. Joan afrontó, Joan és molt complicat poder fer una partida. Jo penso en mascareta. En Castelló sí que Joan en mascareta, generalment. En València no. Perquè jo també veig, ahir estava pitant-los a d'ells i Joan una partida 40, que durava quasi 40 minuts, en mascareta, en tot el calor a les 12 del migdia. No, té que ser molt difícil. Allí en Castelló sí que les escoles han decidit que juguen així, no? Però bé, molt bé, molt contents. I ara... També hi ha escola de pilota en Almenara, ara. Ah, sí? Hi ha una escola de... En Almenara es va perdre tot el club, el Xato, sí, el 75 quart, sí. Ximo... Se va desvincular un poc, se dedica al frontó, i ara l'Ajuntament, perquè tenen una regidoria d'esports que té un projecte molt, molt xulo de deport, tenen des de l'any passat un pilotari professional, a Pablo de Borriol, tenen... d'entrenador, i la veritat, tenen escola i tenen ja 2 o 3 equipes de xiquets. Nosaltres juguem contra ells. Sí, sí, allí ells tenen instal·lacions. Quan ha agafat com un extraescolar, al principi, i els dissabtes, nosaltres jugarem el dissabte passat, són 2 xiquetes, les en Aleví, són 2 xiquetes les que juguen en l'equip d'elles. I juguem contra els nostres xics, i la veritat, molt bé.
El més important és que agarren afició des de xicotets. Sí, els nostres és molt a prou i van bé a partidetes, ja comencen a arreglar-se les mans, venen a veure els majors. Està guai, la veritat. I ara aneu a descansar una temporada? A passar... Pues ara no, perquè nosaltres ara estem jugant al campanar d'escala i corda. Nosaltres sí, és el Cort Inglés, que és la primera part de l'any. Sempre és el mes de febrer, que no? Que és l'autonòmic, l'Interpobles és ara, no sé, que s'ha acabat ara, i ara ve l'autonòmic d'escala i corda. A Cinfaura no tenim trinquet, tenim el carrer, tenim el mini, però molt xicotet. Entonces, nosaltres sempre dic, anem, emigrem al Ximia, que d'aquí a trinquet, i molt guai, la veritat. I estem jugant des de fa... Esta segura segona jornada del campanar d'escala i corda. I tenim, som el segon equip que més... El segon club que més equipos té. Tenim 6 equipos en guany. I la veritat, superbé, la veritat. Estem jugant d'ahir al Ximia, menys l'equip de primera, que està jugant en el Far del Patriarca. Perquè l'equip de primera que tenim sí que és el mateix que el del Cort Inglés, Julián, Martí, Pepet i Llopis, però com ells van... Ells, Pepet és del Far del Patriarca i Julián és de Montcà, encara que estan fitxats així i estan així diversos anys, com ells són d'allí més prop, han decidit jugar allí de locals o les partides. I va molt bé, han guanyat els dos partides ells, els primers. I els altres equips bé, també. 4 equips més i el femení. I... El xiquet de Benavites, de Berbis... Aaron xua en quart. Xua amb vosaltres? En quart, xua, en quart de les valls. En quart. Què tal? Sí. Va? Bé, molt bon xua. Bon. Sí, xiquet, és que des de que l'han parit, sí, que van una pilota en la mà, xiquet i xiquet. Ahir xua de motos en el Ximia, xua en contra el Massora, ahir, motos, i han de xua a quart contra Xilxes. I érem tots de Benavites, menys el president, menys Juan Antonio, xua Barón, Raúl Gollard, que és futbolista també. Xua sí. Faura. Pau... Pau, no sé com Pau, sí, sí. I Joan Alcázar, que juga a futbol en Almenara. Pau Fabri. Pau Fabri i Joan Alcázar. Joan els quatre, són dos de Benavides. I si xiquet també té molta afició. Molta. I estan jugant i juguen antes que nosaltres. I ells li guanyaven a Xilxes i nosaltres li guanyarem al Massora. Ara estem jugant en grups més reduïts i t'agrupen més per zona. Nosaltres estem jugant, per exemple, el meu grup està Castelló, al Massora, Xilxes i nosaltres. I si la situació... Són quatre en el grup, si la situació aguanta, pues faran una fase final més llarga. Quart, semifinal i final. Si no, pues faran igual final directe o semifinals per acabar pronte i intentar evitar el màxim contacte possible. I els desplaçaments, per el que estic escoltant, és... Claro, estem proper de casa, sí. Sempre. Sí. Estem... Esta setmana estem en Castelló. Pues, tenim Xilxes, tot proper. Sí. En este campionat, però generalment pues en el Cort Inglés pues sí que te'n vas a Beniparrell, a Montserrat, a Alfarb, Foios, Godelleta, pues els típics pobles, tenim plop a quart. Els clàssics sí, pobles. En la Galotxa, en primera, Juan, te ho diria, i sense estar vinculat a la pilota, te diria més o menys els clubs que estan tota la vida allà. Jo que sempre he tingut molta afició a la pilota. També. En primera estan ixos 8 clubs, 8-10 clubs que són els punters, i els tres altres pues sí que són equipos de menos... Sí. Nosotros, pues ya te dije, el equipo de primer tenemos menos, otros equipos, pero bueno. Los equipos de más solera están siempre en primera. Pues Faura, Quart, Follos, Meliana... Pues para aportar toda esa infraestructura de equipeig, Juan Bárbara... Claro, costa molt, Això hay que pedalejar molt, Tenim molts equipos. Y tienes que dedicar molt de temps. O sea, yo li he dit que, ma mare, m'ho diu tres dies, li he dit que moltíssimes hores a la pilota, moltes. Però també dona està guai de pues, voler la notícia de que Faura és el... Bueno, a tu t'agrada també. Tenim gent de totes les valls, però que el club de Faura és el club que més jugadors, o sea, que més equipos aporta a la competició, pues això, la veritat. Que reconeguen el treball, sempre sí. Bonico. Digo que en l'equip campió de quarta, què n'hi ha? 3 de Benavites? Pues en l'equip campió de quarta hi ha 4 de Benavites. 4? I un de Faura, que la nòvia és de Benavites. Que és Elia. O sea, l'equip toca quasi tot de... Que Benavites... Benavites ha sigut una joia de la corona de la Enterat, Enrique, enterat. Home, per això... Benavites. Però el problema... La torre. La torre. La torre de Benavites. Però el problema que hi ha Benavites, de fet, nosaltres, quan vam fer el club de les Valls, que en el seu moment fusionarem els clubs de les Valls en un, menys el de quart, volguérem fer canxa local Faura i canxa local Benavites, quan hi havia també molts equipos, pues, per no tindre tot en Faura. I si ficarem en contacte amb l'Ajuntament de Benavites... i per partir les canxes, no? Pues, tres equipos en Faura i tres en Benavites. I no va haver manera de que l'Ajuntament de Benavites, però de ninguna manera, pegar a la cabota per a poder... Ni un equip allí. Quan estava Soraya d'alcaldessa, per cert,
que el disseny del trinc, del d'això, de la canxa, l'havia fet Dani, estàvem disposats a fer-ho d'això. Però, clar, feien falta els terrenos, n'hi ha uns terrenos, perquè ahir incluïen el trinquer, el carrer. El carrer i el frontó, que l'altre de fer el frontó que n'hi ha ara, perquè l'altre el tenim que derruir, no? Però, bueno, pues, entonces, Dani, li diguem a Dani, Dani, tu com a expert en tot això, fes-nos un esquema, de, perquè jo estava entonces d'assessor en l'Ajuntament. Bueno, pues... Assessor? Sí, assessor sense cobrar. És molt important, eh? Sí, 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 ja ho sé. Jo no he cobrat en la puta vida res de l'Ajuntament de Benavites, per res d'això, eh? No, jo t'ho diria que cobrar. Ja està 12 anys de consejal. Que, quan és com les Olimpiades? Però si tens contactes, perquè... Li pega tot, li pega tot. Igual la pilota menuda que la gorda. Tio-li. Bueno... Pues digueren que mos fera un esquema, un plano, un d'això, de lo que le parecía, pero claro, n'hi haven uns terrenos allí que no trobaven de ninguna manera els propietaris. I ara resulta que uns altres sí que l'han trobat i han plantat allí el frontó, lo que està de moda ara, aguacates. Ah. I s'havia fet el... Ha dit una mentira, han plantat allí tarongers. I entonces, pues, va ser això, entrar Carlos Gil i ja tot això, pum. No, però el que jo te parlo ja fa molts anys, eh? O sea, el que jo te parlo d'anar a la Xoa Benavites, sí, sí. Pot fer 7 o 8 anys si no va... Si estiguem en reunions, no va haver ninguna manera de xoar. Jo que em feia algun mes. Xoar en el... Fem un campionat de festes que organitzàvem tots junts i fèiem un any 8 o 9 equipos. Estiguem jugant quasi 3 setmanes allí i després no es venia a gust. No es venia de gust. Bueno, el que n'hi ha avui en dia és el club de Faura, que està ahí... I de quart. Tenim Faura i quart. Sí, però no, ara tenim que donar-li importància ahí, al de Faura, està molt bé. Acaba. Tenim que donar-li importància al de Faura i al de quart. Sí, però que no m'heu deixat acabar. És que tu, quan t'ho deixen acabar, eres perillós. Claro. Eres perillós, Enrique, que sempre fiques... Teniu por de que tombe el caixó contra quart i enseguida, pam. Jo t'estava entenent, Enrique, és que no s'ha acabat. Clar. Entre joves entenem. Bueno, I com va la competència entre Faura i quart? Bé, la veritat. Tranquils. Una altra època pues, sí que va ser un poc més pesada, no? diria una manera un poc més delicada, però ara la veritat molt... Ja que en els dos pobles n'hi ha equip, sí. Jo crec que hauríem d'ajudar-se. N'hi ha bona harmonia, competència, no? Competència sana, sí, ja està. No és ningú problema, la veritat. En Casimo, el president en quart? Sí, crec que sí. Ximo i Juan ho porten tot. Sí. I la veritat, bé, pues, xoarem en guany semifinals contra ells, sí. I es guanyen les dues partides, i molt bé, la veritat. I ells mos guanyaren pues, fa 2 anys, mos guanyaren la final del Corte Inglés en venir per ell. I bé, pues, és un gust pues, tindre... Pues, ells han guanyat, pues, en els últims 5 o 6 anys, han guanyat, crec que ha sigut 3 o 4 trofeus, i motros su, o sea que el Camp de Morvedre mana. Ahí este. Exacte. Això és el més important de tot. Exacte. Pues això sí que és que dius tu, el Fabri i el de Verbis i en els uns xiquets, i això s'han així tots de l'escola que tenia Dani. Allí, Dani s'entrenava totes les setmanes. Dani està en Catalunya. Jo entrenava també en Aron, Aron venia de Benquanta, sí, també. El que passa que ja ha seguit. De l'equip que teníem en Benifairó, quan jo jugava... Xoa Aron també allí. No quedava ningú, la veritat. Ara Adrián està en futbol, Pau també s'havia desfet. Bé. Bueno, doncs vam parlar avui de pilota també, que sempre està bé, això. Quan va? Quan vulguis, pots tornar. Moltes gràcies per invitar-me. Pues tornar a vindre, gràcies. Va, i deixar-nos al corrent, i el club de quart també pot vindre a contar-nos com funciona el seu projecte, la seva escola, i els del futbol sala de Benifairó,
el bàsquet de quartell. El bàsquet de quartell està patint pobres, però bueno, qui no patís avui dia, però tots podeu vindre a contar-nos què esteu fent, no? Que sempre va bé per a que la gent de les valls, sobretot, sàpiga què és el que se fa. Se practica prou l'esport, sí, en les valls, quan va? La pilota? No, en general, en general. Sí, jo crec que sí. Molta bici, també. Sí. Molta bici, també. N'hi ha molta gent jove que hi ha la bici. Sí, molta bici. I ara és l'època de fer deport. Qui fa deport és guai. Sí. Tot el món a fer deport. Molta bici, molt de running, pues en futbol hi ha molta gent de l'escola de Faura, sí. Pilota també està ahí, el bàsquet en quartell, pues, aguantant marea, aguantant, i futbol també devia fer-ho poc. Però sí, la veritat, en les valls està molt viu el deport. Està viu, eh? Sí. Està viu. S'està fent una bona tasca als ajuntaments. Bueno, ja tenim una tertulieta més. Com t'ho has passat, Mar? Home, jo bé, com sempre. Eh? Jo molt bé. Què te pareix el fitxatge que han fet, quan va? El fitxatge. Eh? Ja tinc ganes de voler jugar. Perquè ja he anat a voler el partit i m'havien dit de matí que no jugava. I dic, ui, ara ja, quan jugué t'avisaré. Tinc ganes de voler a Marc jugar, la veritat. I ho vas notar, eh? Ja t'ho he dit antes. Home, gràcies. Pronte. Pronte tornaré. Però i el fitxatge que han fet nostre, així? Estic ben acompanyat. Molt ben acompanyat. Fet un fitxatge. I que... això és de... gràcies, home. Primera categoria. Que... i tu, Juan, va, pues ja saps. Gràcies. I Juan, bueno... esperem que la setmana que ve... ah, pues si la setmana que ve venim... no, bones notícies. No, no en cara de tonto. Avui... que avui he vingut en cara de tonto? La que tinc sempre. No, cara seria. Per això, diuen que les mascaretes ara a molta gent molt bé. Bé, ara estàs content. Eh? Clar. No, però ells són més ferros. Patis més en quart. No, només falta que digues això, tu, també. Estan fent... estan redactant una moció a l'Ajuntament per a fer-li fer directe al Menara. Per fer-li allí a l'entrada del camp un... monolito? Van a fer el soci honorífic. No, la foto no me compares tu com és de la vall, que han ficat un bou allí, a la rotonda. No. Aquí porta cuernos, tu encara no, però... la primera, el primer dia que feren, ficaren el bou en la rotonda, per la nit anaren uns i l'embolaren. Estava ben embolada, la primera nit. Sí. Però allí van a fer-li un monolito, perquè clar, va ell... i guanya, el I guanya. I si a casa una vegada se constipa, jo, pues, li ficarem una foto. Quan xo contra el Castellera, l'he convidat-lo. Això, podria vindre, Juan. Sí. Me pareix que no ho aconseguireu. Jo espero que vinga molta gent. Si vens tu també ahí, no, podràs donar la teva versió. Jo és que des de dins ho veuré diferent, ara. Claro. N'hi ha que... Juan va vindrà, segur. El comenteu. N'hi ha que olvidar i n'hi ha que remar tots a una. Mira, fa uns anys... n'hi ha que olvidar uns i hi ha que rectificar altres. Ja, però n'hi ha que remar tots a una, per un objectiu. Mira, Juan, fa 2 o 3 anys el club de Faura i el club de Quart se veien de reull. I ara han normalitzat la situació. Ja està. Que tot el, sobretot les baix, així, que tot el món guanyi i que tot el món estigui el més amunt possible. Això és el més bonic de tot. Sí, la tertúlia. La gent passa i la gent passa i els equipos se queden. Clar. I després així venen a totes les baix. És tota una, i n'hi ha que és de veres que a mi, jo també l'he tingut d'aixina, però n'hi ha que... Juan, va, jo sempre he dit que per mi Faura és com si fos una altra casa meva. Sempre ho ha dit el club. Jo espero voler algun partit nostre, sempre Juan. Sempre ho ha dit. Tu escolta, Mar, escolta-la. Tu espero voler algun partit nostre, que queda molta lliga. No, i que costi una cosa, que el meu no té res que veure en elles. No, per suport. No té res que veure en elles. Però bueno, sí, res, jo espero que vingués algun això dia. Això li ho ha deixat molt clar ja a Mario. Jo... bueno, acabem. Anem a acabar ja, que se farà de nit. Espera't un segon. Què vols tindre? Que tens una novetat, Juan? Sí. Una exclusiva? No, una novetat no. Pensava que era el nom del jugador. Vas a dir-nos el nom del jugador? Així sempre parlem del futbol local. De Brasil, això. Vas a dir-nos el nom del jugador? Avui puc fer, no. Avui puc fer una excepció i parlar del futbol professional, un segon. A veure, digués. És que avui s'ha fet el sorteig... de la Champions. De la Champions. I el sorteig de l'Europa League. I els equips espanyols han tingut molt mala sort. La Real contra el Manchester. L'únic que ha tingut sort ha sigut el de sempre. El València. El Real Madrid. El Madrid, el que més sort ha tingut. El Real Madrid, que li ha tocat l'Atalanta. Que li ficava empat al València 5 o 6. Sí.
El Atleti de Madrid li ha tocat el Chelsea. Al Barça li ha tocat el Paris Saint-Germain. El Barça ho té mal. I al Sevilla li ha tocat el Borussia de Dortmund. Borussia de Haaland. Que dins d'això és només d'això. Però és que, ojo en l'Europa League, que és on tenim un equip valencià. Villarreal. El Villarreal. Contra el Salzburgo, no? Li ha tocat un equip austriaco, el Salzburgo, però que és un molt bon equip. Després, a la Real Societat li ha tocat el Manchester United. I al Granada, al Nàpoles. O sigui, que tots els cocos els han tocat a l'Espanyol. Però no ho han fet aposta perquè ells saben que tu veus el futbol. I per veure partits, bons partits, bons partits. Sí, però a mi també m'agrada... Què vols fer jugar el Villarreal contra el Nantes? M'agrada veure un... El Madrid igualment anava a guanyar perquè li anava a pitar a favor. Entonces, ¿para qué li fiquen uno fácil? Sí, estem d'acord. Ui, però una vegada, veus? Bueno, algo més, Juan? Ara ja no res. Va, dimos el xoarixe. No. Dimos el xoarixe. Vaig a plegar trastos. Diu que va dimos les inicials. Bé, esperem que la pròxima jornada acudiu també, ara que se pot ja entrar al camp, acudiu a veure els vostres equips, que ja ho ha escoltat. No és igual xoar en l'afició que sense afició. Per tant, cada un que vaig a veure el seu equip. Juanba, moltes gràcies per haver vengut a la tertulieta i haver participat. T'ho has passat. Sí, a gust, tot a gust. Juan, cuida't un muntó, Si no me cuide jo, perquè m'he de cuidar. Perquè eixes baixades de sucre... Tu dius que el partit de l'altre dia això és pues, un baixó. Tu, durant la setmana, tens diversos baixons de sucre. I deixa estar el sucre, que porta més punxades que les bicicletes dels corredors. Mar, moltes gràcies. A tu, Enrique. I fins a la pròxima tertúlia.